Hola, sóc Alba Roig, resident d'Infermeria Familiar i Comunitària de segon any i us mostre com és el meu dia a dia al CAP. A mi una de les coses que més m'agrada és el tracte amb el pacient, la relació de confiança que s'estableix en la consulta entre el pacient i la infermera i bueno, l'autonomia que té la infermera en la consulta també m'agrada molt. Entonces, són pacients que ja coneixes i que vas tractant les seues patologies de manera integral i les seues necessitats. I amb la resta de companys residents, molt bé. A l'hora de treballar, també cadascú té una manera de treballar. Clar, nosaltres ja, els infermers ja hem treballat abans de fer l'especialitat, entonces cadascú ja té també les seues manies, les seues coses, i bueno, això també t'aporta perquè cadascú té una experiència. El que més m'agrada fer quan ix del CAP és quedar amb els meus companys residents a pegar una volta per la platja. Bueno, els residents és el meu grup social. Si ells no estigueren i estiguera així sola, la meva vida se focalitzaria només en la formació que tinc ací. Ja així tinc com una via d'escape també de relació social amb ells i de fer plans. Tria la primària.